moment per a parlar de festes serà a partir de les 8 amb Manuel Andrés Ferreira i avui parlarem concretament de les festes de Sant Bult. La fiesta es muy conocida en Valencia, es la fiesta a la imagen de Sant Bult, muy conocida popularmente, pero en el fondo yo creo que falta mucho conocimiento. Hay una parte de desconocimiento de cómo es la imagen, qué es la imagen, qué representa la imagen y cómo surge la fiesta en ese barrio de la Serea. Y nada mejor que su presidente, mi buen amigo Antonio Bellido, de hace muchísimos años, para que nos explique esa fiesta extraordinaria del Sant Bult. En la plaza de Sant Bult, que lleva además su nombre, y después la fiesta tiene una vertiente social, que es el hogar de Sant Bult, que también nos va a explicar. No todo es fiesta y solidaridad y ayuda a los niños. Antonio, buenas tardes, gracias por estar con nosotros. No, gracias primero por invitarme a estar contigo y con la casa, y porque gracias a vosotros pues nos conoce mucha gente, nos conoce cada día más y hacéis una labor cultural y educativa de lo que son les festes al carrer en este cas, que són molt importants per a València. Jo penso que sí. Exacte. En primer lloc tu dius, és molt coneguda, sí, però anem a destripar-la, entre cometes, la festa. Quan t'apareix, perquè n'hi ha moltes versions, de que si la imatge apareix en el 1238, quan el rei Jaume, com que entra en València, després n'hi ha una restauració que diu altra cosa distinta. Anem a situar la història de la imatge. Quan t'apareix la imatge? Bueno, la història de la imatge, si tenim que quan entra el rei Don Jaume en València, sabes que fica les caballerizas en lo que es la plaza del Temple, Plaza de Tetuán hoy en día. Entonces ahí, según la tradición, ya una especie de incendio, una cosa, que acudís tot el barri de la Xerea, que està allí al costat, pues a apagar ese incendi o a col·laborar. Y el Miquel Navarro, un veí del barri de Sant Bult, pues se sent atraït per algo i troba un Crist, una imatge de campanya, un Crist de campanya per la seva dimensió, i és el que se porta a casa. I després, al cap dels anys, el dona al barri de la Ixeria en la condició de que sempre se faça festa al Crist de Sant Bult. Sí que és veritat que la talla que tenim nosaltres en aquests moments, la talla que aplega a nosaltres en aquests moments, según la última restauració que gràcies a Déu havem fet i gràcies a doña Carmen Pérez, director de Divacor, s'ha fet una restauració fabulosa i extraordinària. La pintura més antigua que trobem, la textura més antigua que trobem és del segle XV. Entonces, o bé és una tradició i el Crist és del segle XV, o bé és una talla que nosaltres trobem en aquests moments que és del segle XV, que ja és molt important. Per això nosaltres sempre diguem no que és el Crist més antic de València, sinó que és la festa de carrer que aplega als nostres dies la més antigua del cap i casal de València. La més antiga, ¿no? Sí, que aplega en estos dies i que té vigència. Hi ha que recordar que era un arrabal musulmà. Entonces, és un Crist amagat que apareix quan entra el rei Don Jaume, entra el cristianisme en la zona. La imatge del Crist, que és xicotet, sí, perquè és molt xicotet, sí, és molt singular perquè ho veus, a banda de xicotet, té els ulls oberts, està mirant a la gent, té una tiara papal. Per què això? Lo primer és que és un Crist en majestat, no té dolor, és un Crist de campanya, que diguem, té 73 centímetres el Crist, i ve del Cristo de Luca de Italia. Tu sabes que el Cristo de Luca de Italia és el Cristo de la Hermandad Hospitalaria de la Creu de Malta, dels Cavallers de Malta. Y este es el Crist, el único que ya en Europa que se refleja en el Crist de Malta. Y es un Cristo de campaña que se portava en la guerra o en les campanyes i tal. Per això el seu tamany.
però és un Crist en Manchester, en la tiara papal, que porta el Crist de Malta, i els peus també que la replega un càliz, la seva sang o el seu sacrifici. Però és un Crist molt bonic i extraordinari. Un detall, tot el que estàs contant, que estic segur que molts dels valencians ho ignoren. Per això volia que feres tu el que, mira, hi tenim fotografies de vostra festa que m'ha replegat, que teniu vosaltres, en la imatge del Crist. Això serà de l'any passat, a lo millor les festes. De l'any passat, se me sent, ara? Esa fotografia anterior que s'ha vist és la casa de doña Carmen Pérez, que vosaltres estem en hores, en front, i a l'esquerra tens el pregoner de l'any passat, tens a doña Carmen Pérez, i a l'esquerra el pregoner de l'any passat, don Antoni Ariño, vicerrector de la Universitat. La gran sort també de tindre com a pregonera a Esther Alba, la degana de la Facultat de Geografia i Història. Entonces estem agafant moltíssima història de lo que és este Cristo i esta tradició. Per què? Perquè tu saps que les festes al carrer sí que havent tingut un fallo, o tenien un fallo molt gran, en el bon sentit de la paraula, que no arreplegaven història. La història sí que la trobem en l'arxiu de la catedral, en San Juan de l'Hospital, que tinc que dir que el Crist de Sant Bult té la Creu de Malta, se l'otorga en el 1500 en la iglesia de San Juan de l'Hospital, per la Orden de Malta té la creu. Per tant, té honors militars. Hasta fa uns anys venia un piquet en la professor que acompanyava la professor al Cristo nostre. Altre detall més que molta gent no sabia. Fa uns 30 anys aproximadament que saps que ja no apareix el piquet, ja no l'exèrcit en tots els actes, però té categoria d'ordre militar. Altres fotografies més serà de la professor? Exactament, de la professor de l'any passat. I el guió nostre també ha estat restaurat i és un guió d'una pintura del 1897. Molt antic, Està guai. I això s'ha anat guardant de generacions en generacions, no? Exactament, sí. Perquè tenim de sort que ha hagut una gent molt important, perquè si nosaltres estem parlant avui en dia sí, és perquè hem tingut un antepassat que s'han preocupat en aquesta festa, en lluitar-la dia a dia, en lluitar per ella, i que ha plegat plena de vida a nostres dies. Això és important. Això és important. La festa, quan habitual tots els anys, té unes fetges. Sí, és el primer diumenge de juny. Primer diumenge de juny. Si no trobem que és el mateix diumenge del Corpus, entonces canviem nosaltres, perquè el Corpus és la festa grossa. Si no, pues continuem el primer diumenge de juny. Que és quan se fa la festa. Quan se fa la festa. D'ahir, pues, nosaltres comencem el dimarts d'aquesta setmana, el dimarts anterior, en actes ja de la festa, i fins el dilluns siguen al diumenge, que és el concert i la baixada del nostre Crist de l'altar, perquè tu saps que les festes al carrer, en l'edat medieval, i ho tenim recuperat, pues se feia un altar on se ficava el Crist o la imatge que venerava tot el barri, tot el poble, en el qual feien la festa. Nosaltres tenim la sort encara todavía de tindre aquest altar preciós, que fet per Pepe Jarauta, i ahí se puja, quan acaba la professor nostra, puja el Crist i està hasta el dia següent, a la 1 de la nit, que baixa el Crist, i entonces hi ha una processió molt bonica, que és la tornada, una processió xicoteta a la 1 de la nit, que és una tornada a la casa social seua, a la carrer d'en Blanc. A més, té la característica de que ho porten les dones del barri. És la nit que agarren l'anda, el seu muscle, i la tornen a... Això que és una prerrogativa a les dones? Una prerrogativa. Que tenen les dones? Sí, perquè en la professó no van les dones portant-lo no, però avui en dia, mira, jo quan apliquia a la presidència, que no me recordo, ja porto uns anys, però no és l'important els anys que porto o no, és important que
treballes del dia a dia, és el més important. Una de les coses que me vas trobar, per tradició, perquè bueno, la tradició ve de mon pare, de meus abuelos, jo soc del barri de Sant Bull, nascut en el carrer José Iturbi. Entonces era una junta de clavaris a soles de homes, i ja era anticonstitucional també, perquè i jo el primer que vaig dir és la dona té que entrar a la festa. Se van obrir les portes i avui en dia tenim que tu saps que les dones, si confiem en elles, porten millor les festes que els Sí que ho fan. I entonces una de les coses que van demanar elles, volem portar a Sant Bull, perquè per la tradició, perquè del pes, per aquestes coses de tradició del dia a dia, es portaven els homes. Bueno, pues en què acte voleu? Podeu portar-lo quan vulgueu, no? Però en què acte? Pues la baixada del Sant, que és per la nit. Entonces s'ha tornat en una processió preciosa, perquè en aquesta nit, que són la primavera valenciana, normalment coincidís en una lluna preciosa, aquestes nits que saps de València, que són, vamos, com la Toscana d'Itàlia, pues el redoble del tambor, la música i tot, i portar per aquesta majestuosa que donen les dones a banda de Sant Bull, a mi és un dels actes que més m'agrada sentir-lo i viure-lo. Què dia és això? El dilluns després de la festa. Este any, el dia 5 de juny. El dia 5? 6 de juny. El dia 5, que és el diumenge, la festa principal, la professor principal, i el dia 6 per la nit, un concert que es comença a les 11 de la nit en punt, acaba a les 12 i a les 12... I té lloc que és professor. Sí. Que s'emporta a l'hogar. Des de la plaça de Sant Bull, dona la volta per José Iturbi, temple, governador vell, al carrer de Blanc. I té una capella permanent la imatge? Sí, en la casa nostra. En la casa social de l'hogar d'escola Sant Bull. Allí sempre està la imatge? Sempre està la imatge. Se pot visitar? Sí. Hi ha un horari en especial? Hombre, normalment tu saps que tots els dies no estem, però sí, dijous i dimarts i dijous per la vesprada, a les 6 de la vesprada, sempre hi ha algú que és el que vinga, pues se li obri la capilla i està allí venenant. També tenim el Crist peregrino, que diguem, que és el mateix tamany. Se fa en l'any 50 una rèplica, exactament, per anar de casa en casa, per l'escultor Case, que té la mateixa talla, la mateixa medides, i és el que va de casa en casa. Ese és el peregrí. Ese és el peregrí. El peregrí. I el Cristo principal és el que està en casa guardadet. Quan es comença aquesta atraversió i vertient que té la festa de Sant Bull en el hogar, ese hogar, és hogar infantil, la part social, com surgís? Bueno, pues hasta l'any 48, en 1948, el Crist anava de casa en casa, no tenia lloc social, les reunions se feien en casa del president, en algun lloc o algo, no? I ells tenen la necessitat, amb una visió extraordinària de futur, de tindre un lloc social. I logren tindre tot l'edifici de la calle en Blanc número 6. Un edifici, una casona antigua, en les quals hi ha escoles municipals. En aquella època hi havia escoles municipals i s'atorguen les escoles municipals. Hi havia tres grupos de xiquets i dos de xiquetes. Saps que en aquella època hi havia distinció. Sí, distinció. I entonces, lo que pasa es que ve la Reguà destruís tot l'edifici. Se fa l'edifici nou i en aquests moments, des de fa uns anys, aquest edifici havia quedat obsoleto, ja no tenia comunicació, no tenia sensors i tal, i ara estem en plena reforma. Però una vegada desapareixen les escoles municipals, perquè ja no tenia forma de vida i tampoc tenia un estatus de veritat per estar allí, però sí que continua la tradició. Per això se diu Hogar Escola Sant Bull, perquè Sant Bull sempre ha tingut una tradició molt emotiva en la formació de la gent jove. La formación, la preparación y la cultura en la gent jove. Entonces, siempre, desde entonces, han tenido clases de apoyo social totalmente gratuïts sempre. Una altra cosa és el que vulgui donar la persona que ve i tal. Per tot el barri de Sant Bou, per tota la ciutat vella i per tot el món que ve en xiquets. Teníem 3 grups de xiquets a partir dels 5 anys, en les quals donaven per la vesprada professors que venien altruistament,
des d'ací les donen les gràcies a tot el món i a tots els que col·laboren amb nosaltres, si no, no estaríem tu i jo així parlant de la festa. I classes d'apoyo, classes d'anglès també, classes de valencià, algo de música, i ara ja estem preparant-se perquè estem en tota la restauració de l'edifici, en les noves formacions, perquè la gent, avui en dia la joventut ens demana una altra preparació, vindrà la informàtica, vindrà més en anglès, el valencià sempre el tindrem allí, i l'apoyo. I això ho feu gratuït? Gratuït. I les fonts de financiació d'on ixen? Pues mira, yo creo que es uno de los milagros que fa Sant Bull tots els anys, ¿no? Pues tú saps massa que coneixes lo que són les festes més que jo, pues també de tots els donatius tenim que són clavaris o membres de la Junta de l'Hogar de Sant Bull o de l'Hogar de Sant Bull, tenim una quota anual, però d'això no se viu. Pues se viu de l'aportació que fan moltes famílies valencianes i de fora de València, que ens ajuden al dia a dia a que s'encén una llum i s'obre un grifo i aula. Hi ha unes persones que col·laboren donant aquestes classes, com vam parlat, totalment gratuïtes, i tot el que més que prega la Junta i que fa abans per la Junta. Però sobretot, jo crec que és un milagre que fa Sant Bull tots els anys, que no saps com, però al final acabes pagant-lo tot i ja ven. O sigui que n'hi ha gent anònima que vos ajuda. Esa és la principal. Que vos ajuda. I això és el vehicle per a fer aquestes classes gratuïtes. Exactament. A les quals tenen accés ja no del barri, sinó de València en general. De València en general. Mira, allí quan venen a apuntar-se, entre comillas, a dir com està això i tal, allí aleshores se pregunta, teniu ganes de vindre? Necessiteu alguna cosa? Així hi ha unes normes socials, lògiques, i hi ha que complir-les i res, però no. I què val? No, val el que tu vulguis. Si tu pots donar alguna cosa, doncs així estem necessitats. O sigui que el que va a rebre les classes, si vol pot donar alguna cosa. Sí, una ajuda. Això sí, estem a una ajuda, no? Però si no té, perquè desgraciadament en aquest moment estem tots el món passant una crisi molt important, doncs Sant Bull està així amb el braç obert per recibir a tot el món, saps? Això és important. Una vertiente que molta gent, jo suposo que els nostres televidents ho rebran amb molt de carinyo, perquè això, aquesta vertiente social passa moltes vegades ignorada. Se sap de la festa, se sap de la professor, però no se sap aquesta altra vertiente que té, que és social, eminentment d'ajudar a aquell que vol estudiar i no té mitjos. I això n'hi ha que recalcar-ho. Sí, hi ha que destacar-ho, a més. Jo crec que és important perquè, mira, la festa de Sant Bull, un dels pilars que jo crec que continua a estar molt vigent i molt viva en aquest moment, és perquè té durant tot l'any una labor social i educativa important, darrere d'ella, que del dia a dia s'estan fent coses, se fan coses i té una vida diària, viva. No és una festa que apareix una setmana o 15 dies, una traca fabulosa, un espectacle fabulós, però que desapareix el reste d'any i està invernant. No. Així tenim un dia a dia de fer una llavor social, sobretot a la joventut. També tenim els locals per a majors, tot això. Però parlem de la llavor social, del dia a dia, i és la que ens fa estar viure en el que són les festes i en el que és la festa principal de València. Bé, anem allà els pocs minuts que ens queden a parlar de la festa. Per a tu, tots els actes són importants, però quin és l'acte que a tu t'emociona més? Pues mira, m'emociona més l'acte quan és el Crist al carrer. Per què? Perquè és el moment que estàs en la professó o en l'acte de la missa o en l'acte del trasllat, quan va la imatge de la casa social, perquè hi ha una anècdota, una veritat, que sempre hi ha entre comillas, la imatge de Sant Bull a soles pot passar 24 hores en la iglesia, perquè si passa més de 24 hores depèn ja de lo que és l'arzobispat de València. Entonces, és el dissabte a les 8 de la vesprà de la casa social, va a la iglesia i al dia següent fa eixa nit en la iglesia, per el matí tenim la missa major, per la vesprà, a les 7 de la vesprà va la processió magna i antes de 24 hores. Altra curiositat,
això de les 24 hores, que no deixin més, no sigui que s'apropien de la imatge. Exactament. Bueno, avui en dia no estaria, però bueno, estan els llibres de la catedral, sí, estan els llibres de l'arxiu de la catedral. Mira, jo el més important és quan me comunique en la gent per la mirada. I aquesta mirada de les persones, homes, dones, xiquets, que se queden mirant al Crist. Uno, perquè el desconeixen, és la primera vegada que aplega i senten aquesta estranyesa que passa, no? Però sobretot hi ha aquestes persones que van a drede i que veus que l'estan demanant, que estan parlant en ell, no? I aquesta bellesa, aquesta sintonia és el que més me aplena. Pot ser en un cantó, pot ser en un moment, pot ser en un altre, però sempre jo procuro mirar a les persones i les persones quan miren al Crist de Sant Bul, quan les veus com estan mirant-lo, això te plena i ja te porta per donar-te ànim per dir, ja que continuaré lluitant. Estic parlant en primera persona que no volguera, perquè aquest mateix razonament és per tota la directiva de clavàries i clavàries de Sant Bul. En aquest moment tinc que agrair que tinc una directiva extraordinària de gent jove i gent menys jove, però que treballa el dia a dia i que gràcies a ells, jo soc president perquè és molt fàcil ser president de Sant Bul, tindre una directiva i una gent que treballa el dia a dia com estan treballant. Molt bé, Antonio. El dia 1, festa de Sant Bul. El dia 2 es comencem ja a partir del dia 2 de juny. El dia 2 de juny es comencem en les Albaes. El dia 31 hi ha una vigília molt íntima, molt bonica, en Santo Tomàs. El dia 2 es comencem en les Albaes fins el dia 6, que és la baixada del Crist. I a partir d'ahí ja tot el programa. Tot el programa. Tenim tot el programa. A més, festes al carrer, procurem ser festes al carrer. Sent que se fa al carrer. Les verbenes, la xocolatà, les xoguets, les berenars pels xiquets. Ja que fer festes al carrer. Ja que la gent que aplegui al carrer... O sigui, no és una festa que està dins del lloc vostre, del local social. Alguns actes se fan indiscutiblement, però la principal és tota en el carrer. Hi ha que lluitar perquè la gent ocupe el carrer, perquè si no ocupem nosaltres, que som els veïns, o la gent que vinga de València, o del centre de València, o de la ciutat vella de València, os ocuparan nosaltres. Hi ha que ocupar-nos. Hi ha que estar primer ahí. En la lluita del dia a dia. Hay que estar ahí. Moltes gràcies, Antonio. Moltes gràcies, repetic, a vosaltres. Gràcies a tu, perquè el programa ha sigut molt gràfic en quant que ens has documentat amb els detalls i jo estic segur que molts televidents s'hauran quedat sorpresos. Tant de la imatge, ja quedem per l'any que ve i continuem esta xerrada. Perfecte. I continuem parlant de coses de Sant Bul, que és molt important. Quan tu vulguis. Interessant. Interesantíssim. Totes les semanas aquesta no anava a ser menys. Gracias por venir, Antonio Bellido. Encantado. Muchísimas gracias a vosotros. Manuel Andrés Ferreira, gracias también por traernos cada semana las fiestas y tradiciones interesantes y cercanas, que es lo mejor. Y eminentemente valencianas. Claro que es sí. lo importante. Claro que sí. Bueno, Comença en directe.